L'activitat d'avui és un triatló, que consisteix en un esport combinat de 3 disciplines, natació, bicicleta i cursa a peu, amb aquest ordre. Arriben les escoles, es posen aquí, els entreguem nosaltres el que és una bossa amb el que són els xips, els dorsals, queden a punt, es queden ja amb el que és la samarreta, amb el que són el banyador, les sabates, i se'n van directament cap allà on tenim el box. Allà tenim 3 boxes repartits amb 3 preboxes i 3 boxes, de 90 bicis cada un. Llavors, a partir d'aquí, cada torn fa aquesta translació d'un lloc a l'altre, preparen les bicicletes, van directament cap a la zona d'aigua, on tenen allà un altre box on deixen el que són les sabatilles. A partir d'aquí ja se'n van cap a la zona de sortida, passen per una carpa on validem el que és el xip, fem la sortida, que són al voltant d'uns entre 50 i 75 metres, donem la volta a la corxera, surten un altre cop, se'n van cap a la bicicleta, fan el circuit de bicicleta en direcció cap al fòrum, estem parlant d'un circuit d'uns 3 quilòmetres, 3 i mig, i després retornen aquí a l'annex on es canvien i fan la cursa a peu al llarg del passeig marítim. Prèviament, a finals d'octubre, els fem una formació prèvia on expliquem una miqueta tot el que són les situacions d'aprenentatge que tenen per poder desenvolupar aquest treball previ abans de venir en aquesta trobada final, on treballen el que són totes les competències que necessiten treballar durant el curs en el que es troben. I a partir d'aquí ens trobem a una formació 2 setmanes abans per recordar els conceptes bàsics organitzatius i d'aquí a la trobada aquesta final. Realment l'oportunitat que ens dona el triatló com a esport en si global és el treballar 3 disciplines diferents. Això vol dir que cada disciplina de cara a un noi i una noia té unes fortaleses i té unes debilitats i a partir d'aquí es poden trobar molt còmodes en una disciplina i no tan còmodes en una altra. Surten exemples molt bonics d'esforç, de superació, de companyerisme, de nanos que potser no sabien nedar i arrel d'aquest treball previ ho aconsegueixen fer, acompanyats pels altres amics o amigues, i el mateix amb la bicicleta, lligats amb altres programes com el Pedala, amb els entrenaments dirigits del triatló, realment ens funcionen en aquesta línia perquè puguin arribar aquí al màxim de preparats. En general, la percepció de l'alumnat és bona. Tothom està content, tothom disfruta i acaba gaudint a diverses escales de competició, però tothom acaba molt, molt satisfet del que és aquesta prova. Creiem que també és una oportunitat que puguin venir aquí un dia com avui, a gaudir de la ciutat de Barcelona, a treballar aquest esport que és tan bonic i alhora ells ho visquin com una aventura. Des de fa un temps cap aquí estem treballant en un programa que intenta lligar el que és el fora d'horari lectiu amb l'horari lectiu, perquè almenys cada nano que vingui aquí, o cada nen o cada nena, sàpiga després que si vol continuar fent, sap on fer-ho i sap on adreçar els seus pares a que el puguin inscriure.